Com esteu? Aquest dimarts s'ha començat a notar una mica de refrescada a primeres hores i sembla que els pròxims dies s'accentuarà aquesta baixada de la temperatura, sobretot a partir de dijous. Fixem-nos en aquests mapes en altura, evolució dels pròxims dies, com aquestes taques verdoses i blavoses es van acostant de cara al cap de setmana i probablement també a l'inici de la setmana que ve, al voltant de l'11 de setembre, hi hagi una altra entrada d'aire més fresc. Per tant, sembla que la primera part del mes de setembre tindrem temperatures normals o fins i tot baixes per l'època alguns dies. Mirem uns mapes de diferència de temperatura entre avui i els pròxims dies. Aquest dimecres farà una mica més de calor. Al migdia, especialment en comarques de Ponent, es notarà aquest canvi a l'alça, però a partir de dijous i de cara al cap de setmana especialment, els termòmetres baixaran encara una mica més. Com veieu, 2, 3, 4, 5 graus de baixada de la temperatura, fet que ens portarà a valors ja fins i tot per sota del que tocaria per ser els primers dies del mes de setembre. Pel que fa a l'estat del cel, el que esperem és que aquest dimecres sigui un dia bàsicament assolellat, però en canvi, de cara a dijous, canvis a la tarda i vespre, possibilitat d'algun ruixat, sobretot en comarques al voltant del Montseny, la Selva, el Maresme, el Baix Empordà, aquestes comarques entre la demarcació de Girona i la de Barcelona seran les que tindran més risc de ruixats dijous a la tarda i vespre. I els pròxims dies les clarenes predominaran, però el cap de setmana probablement continuarem amb un temps una mica insegur a la costa, especialment de nit o a primeres hores poden anar apareixent alguns ruixats que no impediran però que hi hagi també moltes hores de sol, tant a la costa com també en comarques interiors i del Pirineu. I per últim destaquem la tramuntana, que serà un altre ingredient d'aquests pròxims dies, a partir de dijous sobretot. Esperem que bufi especialment l'Empordà, amb ratxes no especialment fortes, però sí de forma bastant insistent durant també el cap de setmana. Quedem aquí, com sempre, amb un parell de les fotografies que ens envieu.